Ja han començat les obres del nou carril bici que unirà Igualada de sud a nord, des de la plaça Castells fins al poliesportiu de les Comes. A més, integra diversos trams de carril bici de la ciutat que quedaran connectats, com el del passeig, el del parc central o el del polígon. Els dos conceptes, els dos pilars bàsics que ens han guiat per la implantació d'aquest nou carril bici han sigut dos i són molt senzills. Un, ha de ser útil, i això cau pel seu propi pes, però a més ha de ser segur. I basant-nos en aquests dos conceptes, útil, la gent l'ha de fer servir, no serveix per res gastar aquests diners, tot i que venen d'un fons europeu, no tindria cap sentit que els gastéssim i després no s'utilitzés, això és evident, però a més volem que aquest carril bici sigui un carril molt segur. El nou carril formarà part del projecte de camins escolars que fomentarà un desplaçament sostenible i més segur per als alumnes i el professorat cap als centres escolars. Dona autonomia, per tant, als nostres joves i serà una infraestructura que, a més, ens permetrà anar a treballar amb aquesta mobilitat tova, com deia, millora pels usuaris de bicicletes i patinets, millora també pels vianants, perquè allí on actuem millorem les accessibilitats dels passos de vianants on no estan fets i repensem i afegim en alguna ocasió nous passos de vianants, amb la qual cosa és una millora per les bicicletes, com deia, però també pels vianants, però a més és una millora per la ciutat perquè en aquest entorn del projecte on fem aquesta transformació urbanística pacifiquem el trànsit. Les obres del nou carril bici que unirà la zona sud amb la zona nord de la capital anoienca està previst que finalitzin durant el mes de desembre.